Perdoni. Perdoni? Sí? Que podria parlar amb mossèn Jaume, sisplau? No hi és en aquest moment. És a fer el seu passeig de cada tarda. No crec que tardi massa, però que la puc ajudar amb alguna cosa o la podem ajudar amb alguna cosa. És que necessito parlar amb ell. Ja, m'agradaria molt poder-la ajudar, perquè jo voldria ser mossèn Jaume, un home savi com pocs. Un home que sempre lluita contra el mal d'aquest planeta. Sí, per això el busco. Doncs miri, si segueix per aquest corriolet, quan travessi el jardí, segurament el trobarà que ve de cara. Molt bé, moltes gràcies. Sí, perdoni, qui és vostè? Soc la Dolors. És que necessito que m'ajudi. Necessito explicar-li una cosa. Què passa? Miri, fa un any, cosa d'un any, més o menys, el meu marit sortia de treballar i era ja de nit. Què et sembla quines hores, tu? Què s'han pensat aquesta colla de galifardeus? Somebody calling my secret name. I'm going down to Lucky Town, going down to Lucky Town. I wanna lose these blues I found down in Lucky Town, baby, down in Lucky Town. These two hounds, loaded. I va tornar corrents cap al cotxe. I va venir a casa. Estava boig. I no parlava. Va trigar dies a parlar i a explicar-me el que havia passat. Va caure en una depressió profunda. Gairebé és mort. I d'un metge a l'altre. I ningú ens donava solució. I un dia, en una sala d'espera, vaig trobar una senyora i explicant-li el cas, em va dir que vingués a parlar amb vostè, que vostè m'ajudaria. Sisplau, mossèn Jaume, ajudi'm. Aixequis, sisplau. Aixequis. Dolors, Necessito aixequis. que m'ajudi. Anem cap a la rectoria. Aixequis. Ai, quina sort. Patia. Feia tanta estona i acaba de ser fosc. Celebro que s'hagin trobat. Anem cap a dintre, que fa molta fresca. D'acord. Dolors,
Quina hora diu que va passar això? Eren les 12, quarts d'una. Anem-hi ara. Anem a buscar el seu marit, que ho vull veure. Anem-hi, va. Ja conduiré jo el cotxe del seu marit, no pateixi. Tranquil, tranquil. No. Que ara ho arreglarem. No. Va. Què és això? Ah! Nomine Pater nostrum, in nomine Pater nostrum, benedictum, in nominus Pater nostrum, benedictus Deus, gloria Patria, gloria Dea, Madre Patria, in nomine Pater nostrum, gloria Patri, benedictus Deus, gloria Madre. Dolors, Llucià, veniu! Vine, va, que ens està cridant. Va, que ens està cridant. Vine. És de fusta! Oh! És de fusta! Quants malalts d'esclar i víctimes del nostre pànic! Gràcies, Déu meu, gràcies.